Hola, benvinguts a l'any 3. Avui hem convidat el poeta, traductor i dramaturg Feliu Formosa. Així doncs, amb ell parlarem de teatre de poesia i de l'homenatge que se li va fer el passat 26 d'abril al Teatre Alegria. Ho tenim tot a punt. Comencem. Comencem. Comencem l'any 93 i ho fem, com sempre, saludant el nostre convidat, el senyor Feliu Formosa. Molt bé, Què molt Què tal, bona, com estem? Molt bona tarda. Benvingut a casa, a ser el que va ser casa seva, a Terrassa. Sí, Ara no hi diu, després en parlarem. Jo vaig viure 14 anys i després hi he treballat fins a l'any 2000. Molt bé, i sí. bueno, molt vinculat a la ciutat que, que sempre ha estat. Sí. Comencem, si li sembla, que ens escollir aquest, uh, aquest color que ens ambientarà el plató durant tota l'estona. Sí. Vostè ha escollit aquest color així una mica blau cel. El blau cel, sí, el, Digui, el, el, el color, el color dels ulls de la meva dona. Ah. Sí. Que macos. Sí, sí, sí. Doncs ens envoltarà la seva dona tot el programa. Sí. Aquest sí. record. Uh, què més? L'altra cosa que demanem és que ens, que ens porti un objecte que ens vulgui comentar així per començar l'entrevista. Ens jo ha sense, sense pensar-hi gaire, per, porto un objecte, però no, no pensant en què havia de dur un objecte, sinó... Que... I el duia. El duia, ja, el duia. És que jo sempre llegeixo les novel·les del Megret, del Simenon. Sí. Llegeixo molts llibres i de tant en tant hi ha, hi ha una novel·la del, del, del comissari Megret. Sí. Eh? Del, del Simenon, que m'agrada molt, són unes magnífiques novel·les. Pel, pel tren deu anar bé, no? Eh? Pel tren sí, pel tren va bé, bé i sí, sí. sí. I en un dia en llegeixo unes, normalment. Molt bé, si, si no s'acaba el llibre quan arriba la parada, què fa? Passa una mica més o què? Sí, no, llavors ja a casa l'acabo. Molt bé. Sí. Una bona recomanació, doncs, a tenir en compte les aventures de, de Migret. No, ah, anem a parlar ja d'aquest homenatge el passat 26 d'abril, sí. del Teatre Alegria, sota el títol Ai Feliu, quina alegria! Sí. Un homenatge amb amics, amb família, fins i tot tinc entès que va ballar una mica amb la Marta Carrasco, sí, no sé sí. què va passar al de l'escenari, com ho va viure aquest Som homenatge? Som molt amics amb la Marta Carrasco, sí. Mm -hmm. Com va viure? Què, què, què va passar allà? Al bueno, per mi va ser molt emocionant perquè bueno, bueno volia fer unes paraules d'agraïment al final i no vaig poder perquè hi havia, hi havia tanta gent que va intervenir que no, els, no els podia citar tots. Clarament. Eh? Jo havia pensat abans de l'homenatge, havia pensat que ho podria fer, però després vaig veure que no, tanta gent. que, que em superava. Eh? Que em superava. Eh, uh, per mi va ser, molt, va ser un acte que, inoblidable, vull dir que em va canviar bastant la vida. Eh? Sí, vull dir que... Sí, em va donar... Em va Però donar sí. ànims. Molt bé. Sí, sí, em va... em va... Em va revifar, eh? Em va, em va... Perquè, clar, hi havia... hi havia records de molts anys, eh? Vam cantar aquella cançó, una cançó molt divertida del Carl Valentin que es diu la cançó del diumenge, tres vegades. Una de les vegades tota una colla entre ells i jo mateix. Bravo. Vam cantar... Vam cantar aquesta cançó del diumenge. Eh? I... i després amb la Marta Carrasco que i el i l'Andrés Corcheiro que són l'Andrés i he collaborat molt amb ell, sí. que és un ballarí de buto de de dansa japonesa. Mm -hmm. Va estar tres anys a Tòquio. Però bueno, hi havia molta més gent, eh? Hi havia bueno. molta més gent, hi havia molts actors del Centre Dramàtic del Vallès, de del CAET, i, en fi, tot això. Això va ser, si us sembla, us explico una mica l'origen. Va, sí, perquè, sí O sigui, fa, fa molts mesos abans, el, el Pep Pla va dir que dins de la programació del CAET uh -huh. hi podia, podíem fer un, aquest acte d'homenatge, no? Que més que un homenatge havia de ser una festa, eh, sense que hi hagués gaire cosa oficial, de discursos, presentant-me, ni res, uh -huh. sinó que els amics es reunissin i anessin cada un fent coses, no? Sí. Uh -huh. Fins i tot hi va haver una persona, la Cristina Sirvent, que va llegir una carta meva que li havia enviat una carta personal. Sí. Eh? I va fer veure que estava a la platja i que havien de llegir la meva carta. Després hi havia, no sé, vull dir, el, el, Pep, el Pep Ferrer, el, el Cesc Casanovas, que era un alumne meu, que és un que surt a Polònia i a sí. Cracòvia, que imita, imita molta gent. Eh? Molta gent, molta gent. I això va ser molt agradable per mi, va ser una cosa que em va... Ja els hi vaig dir al final, eh?, que, fi, que m'havia resultat un acte invalidable, i que m'havia emocionat i, i que m'havia, doncs, alegrat molt. Sí, això va ser tot. Per tant, alegria compartida. Quina alegria per sí, absolutament sí, sí. tothom. Sí, molt sí. bé. Uh, vostè és un home de cultura. Uh... Poeta, dramaturg... No, tradu... no, bueno, dramaturg no tant, perquè... Home de teatre, diguem-ho així. Home de teatre, sí. Teatre, doncs, poesia i traducció. Sí. D'aquestes tres facetes, segur que no me'n triarà cap, però amb quina es quedaria? O... Bueno, la més important, en definitiva, i lògicament, és la poesia, no?, que es produeix bastant de tant en tant, uh -huh. no? En canvi, la traducció és contínua. O sigui, que la traducció em serveix de base de tot. mm uh -huh per, per, per familiaritzar-me amb el llenguatge. Jo tradueixo de l'alemany, que és una llengua ben diferent de, la, de les llengües llatines, no? Mm. llavors això, això és més estimulant, <laughs> eh? perquè t'obliga a, a reordenar, a, fi, vull dir, a reordenar la frase, mm. I he traduït bueno, més de 100 títols de, de l'alemany, sí. Ara en parlarem sobretot, 100. Sobretot de, de teatre, mm -hmm. d'obres de teatre, sí. Uh -huh. uh, anem una mica als orígens del sí. senyor Formosa, va néixer a Sabadell, ara ho deia també el Quico l'any 34, però durant la Guerra Civil tenim entès que va ser tinent voluntari i es va exiliar justament a França. El meu pare. El seu pare. Sí. El pare. Aquest episodi, com el va marcar vostè? Bé, uh, és un període de, de tres anys, sí. que el meu pare jo, era a l'exili, i jo jo el vaig viure entre els entre els 4 i els 7 anys. Eh, o sigui, que entre els 4 i els 7 anys no el vaig veure el meu pare. Uh -huh, uh -huh. I vivíem amb la casa pairal de la família Formosa, que és una família molt antiga de Sabadell, que prové del segle 17, uh -huh. eh? Amb una casa, doncs, que ten, potser tenia 200 anys, uh -huh. amb l'àvia i les meves i les tietes meves, i, i la meva mare i jo. Eh? I fins que va tornar el meu pare de l'exili meu pare va poder tornar perquè un policia amic de la meva àvia materna li va dir que podia tornar, que ja es preocuparia ell de mirar els papers que podien comprometre'l. I, no? uh -huh. I el meu pare va tornar. Va tornar Entonces, el he desembre, he del, del, del desembre del 41. Uh -huh. O sigui, va estar des del gener que, que van entrar els nacionals sí. per, aquí, per, la, per Catalunya, uh -huh. del 39 fins al desembre del 41 els eh, Aquest d'aquests 3, 3 anys sí, sí. Argelers, oi, va estar? Eh? El camp d'Argelers i després va estar a casa d'un parent seu que el va reclamar i després amb una fàbrica de, amb una foneria de mm -hmm. Saint-Étienne, que és una ciutat que està a prop de Lyon mm -hmm. eh? es va escapar dels alemanys perquè els alemanys ja l'havien envaït la ciutat es va amagar, no sé com, amb una d'unes d'unes un, caixes d'un colmado mm -hmm. i, i sentia els soldats alemanys que passaven i va tornar i va, i va estar un temps en un camp de concentració de Reus, de presoners, i va estar, però hi va estar pocs dies, el van, el van deixar lliure, no? Mm -hmm. El van deixar lliure. Per cert que el, el senyor Formosa va néixer un 11 de setembre, no? Un dia de nacional va néixer. Un no, setembre. jo, no, el 10. El 10, el 10 sí, a vigília. Sí, el, el 10, el 10, el 10. I res, 26 dies després, fets d'octubre, no? Del 34, no? Una mica... Sí, sí, bueno, tot això jo ja no... Clar, no, no, recordo, no recordo. Sí. Doncs molt bé, seguim. Vostè es llicencia en filologia germ... romànica per l'any 59 i després se'n va cap a Alemanya, on imparteix classes de traducció i literatura castellana. Sí. I llavors és aquí una mica on comença el, el seu idili, si em podíem dir així, amb el teatre, no? O, o ja venia d'abans? Ja venia d'abans, sí, sí. Jo vaig estar a Heidelberg el 59 i el 60, l'any 59 i el 60. Uh -huh. Però l'any 54 ja fèiem teatre eh, en un local de de, de Barcelona de, de la Gran Via, que es deia Prolibris, a davant del Ritz, bueno, actualment un hotel Palace, sí, es diu, no? no?, el, Ritz, i havien fet un, un diàleg de Plató, una, una obra del Monterland, que és un autor francès, i havien fet algunes coses de teatre. Allà, eh, després, el 58, per exemple, abans d'anar a Alemanya, per primera vegada a la península vam, vam fer una cosa del Brecht, Albert uh -huh. Brecht que es deia L'excepció i la regla. Vam fer una lectura, una lectura dramatitzada a la universitat. Sí. Era la primera vegada que sonava Brecht a la Península. Mm -hmm. sí. Llavors va anar a Alemanya i allà va començar, com dèiem, aquest idili, perquè allà també van crear un grup de teatre i ja va començar també, no? Alemanya no, no? no Alemanya no, no? feia classes jo, com, com ha dit el Quico, mm -hmm. feia classes de literatura castellana moderna, contemporània, i feia classes de traducció de la era la facultat, la facultat d'intèrprets i traductors, uh -huh, uh -huh. eh? Uh, la eh, va un universitat, eh, traductor, intèrprets i traductors. Uh, feia classes doncs de traducció de textos periodístics, dictats en castellà, etc, eh? Uh -huh, uh -huh. I, I i i i i de fet no feia res més que això. M'ho preparava molt, vull dir que estava... eren classes que no les havia de preparar molt. Eh? Sí. Dèiem, eh, abans també ho apuntava vostè, ha traduït eh, molts llibres en alemany, mm. uns 115 tenim eh, anotats, el 60% són obres de teatre justament... De l'alemany, sí. De l'alemany, sí. autors de com sí. Goethe, com Breck, que ara ho dèiem, Thomas sí. Mann, Hermann Hesse... Està prou reconeguda la tasca del traductor? Eh, en l'aspecte econòmic, no. En l'aspecte, diguem, de, de difusió dels noms dels traductors, ha millorat. Ara figuren més els noms dels traductors en les... En la, si no a la coberta, almenys a, a, dintre, la, a la, a la, primera plana. No? eh, però econòmicament eh, està bastant malament, perquè es cobra doncs, una tercera part del que pot cobrar un traductor alemany. Eh? Es cobra molt poc. La, tradu la traducció no està ben pagada, no està, no està ben pagada, eh? eh. I el traductor doncs eh, potser té una mica més de prestigi que uns anys enrere, però potser encara no en té prou, no? Perquè l'ofici de traductor és molt important. Eh? I llavors, vull dir, i clar, més hi ha, hi ha la traducció, jo he fet traducció de, de narrativa, i de teatre, mm. que és un altre tipus de traducció, no? molt diferent perquè ha de ser més més verbal, més, bueno, més més concisa, més mm. directa per per clar. perquè està està adreçada a l'oïda, no? Clar. La traducció teatral. Mm. I després he traduït poesia, que és que és, um és la cosa més dura, no? Clar, perquè i, i i també més estimulant, perquè clar traduir poesia és fer un és és crear un poema, un altre poema, oh. no? Però sense perdre l'essència del sense que escriu. Sense perdre els clar. continguts de l'original. Eh? I llavors, esclar, has de respectar sovint la mètrica ah. i has de fer un altre poema. Uh -huh, uh -huh. Crec cre cre que traduir poesia és crear poesia. Clar. Eh? És, crear, és crear nova poesia. Uh -huh, uh -huh. En canvi, traduir narrativa doncs, és diferent, encara que també té els seus problemes i depèn de quin tipus clar. de narrativa sigui. No? Per exemple, Thomas Mann és, és un autor difícil, de frase llarga, no? Sí. En canvi, no sé, jo he traduït un altre autor, Joseph Roth, que és un autor austríac, que és més senzill, perquè és, és, són novel·les més col·loquials, més sí. quotidianes, no? Depèn, sí, depèn, depèn molt. He traduït peces teatrals, doncs, amb llengu un llenguatge naturalista, col·loquial, normal. Sí. L'Ibsen, el Txekhov, eh? Que, que són personatges, diguem, que, que, que viuen en una situació naturalista. Sí. I després he traduït obres de teatre dificilíssimes, en vers, no? Del Claist. per exemple. Justament ahir, aquí, a Terrassa, aquests dies, des de dijous, s'ha fet un taller a l'Institut del Teatre sobre la pentexilea del Kleist, mm -hmm. eh? obert al públic. Sí. I, que és una obra que jo vaig traduir en versos, en versos de, de Casíl·lab. Sí. És evident que per fer tot això que, que ha fet vostè, escriure llibres, traduir, sí, tot, tot sí. això que ha fet, poesia, etc., a vostè li ha d'agradar molt la lectura. La, la pregunta eterna que sempre ens, ens fem sempre. Sí. L'amor per la lectura és un amor que, es, que s'adquireix o es té de néixer? No, jo crec que s'adquireix perquè depèn de l'ambient que vius. A la família sempre els meus pares sempre llegien. I mm. fa, llavors, vull dir, els llibres estaven sempre a l'abast, no? i a poc a poc vas entrant Clar. en el món de la lectura, no? Uh -huh, uh -huh. Jo llegeixo molt, llegeixo bastant, sí. I, i, i en aquest cas és una cosa adquiri, adquirida per l'educació, no? Més que per l'educació, perquè jo vaig estudiar els, els hermanos, els maristes, <laughs> sí. per la família, eh? Uh -huh. Però l'educació era una educació de l'època franquista, sí. bueno, que no era molt repressiva, però sí que era molt poc, diguem, molt poc rigorosa, no? Molt, bueno, molt, bueno a part de la de la missa obligatòria del diumenge, dels himnes feixistes que cantàvem cada matí a l'entrar i de totes aquestes coses. Sí. Doncs, eh, els maristes són és un ordre religiós d'origen francès i, i, i no és tan repressiu com, eh, com uh -huh. pot semblar. Però jo no en tinc un mal record, a part de a part de, la, de les coses que que eren pròpies de l'època. Ells mateixos eren gent, vull dir que no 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 m'han creat cap cap, cap mm. ressentiment ni cap mal record, dir, no. i i recorda el dia que o el llibre que el va fer decidir de dir, ep, que jo vull tirar per aquí, m'hi vull dedicar i és la meva passió i professió, hi ha algun llibre que l'hagi marcat als inicis? Bé, bueno, als inicis jo vaig, vaig llegir en traducció d argentina, d'una col·lecció argentina, sí. una obra d'Albert Albrecht que era La vida de Galileu, que és una de les obres més importants d'Albert Albrecht, no? La vida de Galileu i el seu conflicte amb l'Església per la, el, el, el motiu aquest de la Terra, que és... La sí. de, que és, segons ell, segons el la Terra de rodona mm. i, el, i no és el centre de l'univers, no? llavors per això el volien condemnar. Oh, clar. es, va, es va, de, es, va haver de, es, va, haver de retractar i va dir aquella famosa frase, e pur si mueve, no? Sí. malgrat tot es mou. es mou. Sí. Per tant, aquell llibre podem dir que va una mica despertar sí, l'interès sí, sí. ja... sí. I per la literatura alemanya també, no? sí. Mm -hmm. sí. Li he donat molt a la literatura alemanya a vostè, a vostè, a vostè amb ella també. Anem a aquesta vessant més de poesia. No és que tingui pocs seguidors, però la poesia potser fa més poc com a lector humil sí. i costa potser més d'entrar. Per què? No, la jo crec que la meva poesia és bastant clara. No, la seva és claríssima, la seva és, és fantàstica perquè hi entrem, però en general la poesia sí. es, es llegeix menys. Es llegeix menys, sí, es per llegeix què? molt poc. Per què? té els seus lectors, que són la gent que, li, que s'interessa per la poesia, que sempre són pocs, no? Clar. Sempre són pocs, eh, amb, un, amb un fenomen una mica contradictori que es produeix també, és que el els recital hi va molta gent. Ara, ara la setmana de la poesia que s'ha fet a Barcelona, sí. el Palau de la Música l'omplen, jo, jo he fet una lectura també al Museu Marès, mm. i estava ple de gent, Uh, però la poesia és ben poc. O sigui, el, el, el meu llibre d'obra completa... bueno, no, perdó, el, el meu últim llibre, que es diu Centre de Gravetat, mm. rebre que reps de l'editorial, mm. sí. n'han venut des del 2006 sí. 711 exemplars. Que per poesia és molt. Clar, mm. anava dir, per molt. Per poesia és molt perquè normalment es poden vendre entre 100 i 200 exemplars mm. de llibres de poesia editats per editorials petites, mm -hmm, que n'hi ha unes quantes. Eh? Bueno, potser la poesia costa més, no? Sí. No, no entra tant. Ara ho imprimeixen molt fàcilment, no? Perquè amb mm. els ordinadors i tot això. Clar. Llavors, vull dir, la, les despeses d'edició no són tan cares i llavors, vull dir, ho editen... Hi ha, hi ha moltes editorials petites sí tant al País Valencià com a Mallorca com, a, com, a, com al Principat, mm. hi ha moltes editorials petites. Eh. Per exemple, jo l'última cosa que he editat, que és la poesia completa d'un poeta austríac, mm. que es diu Georg Trakel, eh, l'editorial es diu Desiara, i ho porta un noi de Martorell, que és professor de la universitat també, i que n'ha venut, doncs, no arriba als 500. Mm. I, I, però, clar, és, una, és un totxo i és una traducció de l'obra poètica de Georg Trakel, mm. una edició molt maca. No sé quin preu té, però en tot cas, vull dir, ells estan contents perquè han cobert mm. les despeses, que és el que ells volen, no? Clar. Vull dir, no... La, la vida de Feliu Formosa es reparteix entre quatre ciutats. Fins als 12 anys vostè, vostè neix a Sabadell, fins als 12 anys s'està més o menys a Sabadell. No, fins als 7, fins als 7. Ah, fins als 7. Després al se'n va a Barcelona. Sí. Després a Barcelona, sí. Ve cap a Terrassa, Sí. torna a Barcelona sí. i ara estem entre Barcelona i Igualada. Sí. Una mica d'aquestes quatre, no, no sé si en triarà alguna, però amb quina, sí. es quedaria, quina, quina triaria? Jo, jo, Terrassa... Pot dir el que vulgui, eh? no cal que quedi bé. Eh? No, Terrassa, Terrassa, molt. Perquè quan vaig venir a Terrassa, que era, era l'any 67, fa, fa molts anys, la meva filla Clara era, tenia sis mesos, la mm -hmm. meva filla petita, que va venir aquí, uh, i, i és on tinc potser més amics. Ah. Després seria Barcelona, esclar, perquè és on he viscut més anys, i Barcelona m'hi trobo bé, i després uh, Heidelberg. Ah, mm. també, clar, que eh? embeixat, aquesta. Heidelberg és una ciutat preciosa, és una ciutat molt maca, i, i he tornat tres o quatre vegades, i vaig passar un any i mig, mm. i després hi he tornat, he, he passat uns dies, sí. he passejat pels llocs coneguts... I records que tornen, no? I clar, i, i em, va, em va marcar molt, perquè és clar, jo tenia, havia acabat la carrera de lletres i llavors estava fent aquestes classes a la universitat, això era l'any 59-60, no? Mm. I em va marcar molt el, el fet de sortir d'Espanya, de sortir de Catalunya, mm. i, i trobar-te un any i mig en un altre tipus de societat mm. diferent, Eh? Eh, molt més oberta, molt més, molt més liberal, diguem, que, que, la, que la societat nostra. Sí. I encara l'any 59-60, tot i que feia molts anys que s'havia acabat la guerra, es va acabar el 45, sí. no? feia 15 anys, i encara hi havia molta gent mutilada i tal, i això sí. I recordo que vam veure, anàvem cada dijous al Cine Club, amb un petit cinema que anàvem, uh -huh. i els alemanys veien, van, van, un dia van fer docu un documental de l'Alain René, que és un autor, un, un director francès, que es deia Nuit et Brouillard, nit i boira, uh -huh. que és sobre els camps de concentració nazis. Uh -huh. I, I veure, estàs, tu estàs allà i estàs voltant d'alemanys que veuen <laughs> això, no? Clar. I, i, I surten amb el cap baix uh -huh. del cine, no? Sí, sí, Surten amb el cap baix del cine, impressionats, bueno, oh, gent, sen, sen, no sé si sentint-se culpables o o no volent o no volent admetre la realitat. Uh -huh. No se sap. A, a, ens queda poc temps. Deixem que, que, sí. que no ens ho deixéssim que això és important, els reconeixements. Vostè ha tingut, vam, vam no ens deixéssim res. La Creu de Sant Jordi l'any 88. El Premi Nacional de Traducció, el Premi Nacional de Teatre, el Premi Carles la Ciutat de Barcelona. Premi d'Honor sí. de les Lletres Catalanes. És filla d'Optidor Terrassa, medalla de la ciutat de Sabadell, que està de fa sí. un parell anys, i també l'hem de dir, pregó, va fer el pregó de l'any 82 aquí a Terrassa. Estàs satisfet amb tot aquests...? no sé per què tinc tants premis. bueno, això no. ho no. sabrà vostè, sí. jo, segur que no. Sí, <laughs> Estàs satisfet amb tot aquest sí, reconeixement? sí, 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 sí. Sí, sí, sobretot, hi ha un premi especialment que, uh, de bon record, que és el premi Carles Riba, que és el primer, de poesia, no? Uh que és el premi de poesia més important encara ara, i clar, llavors vull dir, jo no n'havia tingut mai cap de premi, no? I, no? Mm. recordo que van donar el premi a l'Espluga de Francolí, perquè les nits de Santa Llúcia sempre les fan en llocs en diferents, diferents, no? I aquest any ho feien allà, en, el, en, aquell, gran, en aquell gran centre cultural que hi ha, mm. que és de la família Carulla, de la Cadina Blanca i l'Ave sí, Crem, eh? Sí. Eh? I, doncs el donaven allà jo m'estava fora i llavors em van dir que ja era finalista i tal i vaig entrar i, i, i me'l van donar, no? Jo en tinc molt bon record d'aquest premi. Que, de rebre un primer premi, no? Mm. Sí, mm. aquest és el, el premi que tinc més bon record. Bueno, i el premi d'una de les lletres catalanes va ser un, atabal, un atabalament, <laughs> perquè m'ho van dir la nit abans. Mm. O, sigui, o sigui, a les 12 de la nit m'ho van dir. Uh, L'endemà havia de preparar un, un discurs d'agraïment havia d'anar a visitar el president de la Generalitat al matí i després a la tarda anar al Palau de la Música. Ara ho fan diferent, eh? Mm -hmm. Perquè ara donen el premi eh, donen el premi en la seu de l'Òmnium Cultural sí. i hi ha una persona que fa una xerrada i després al cap d'un mes o dos fan l'acte públic ja no està d'atabalat sí. és molt més còmode no? van veure que era millor amb el, amb el Jaume Cabrè ja ho van fer així, eh? Uh -huh. Em sembla que va ser el primer. No sí. hem parlat de, de, de la seva vida amb, amb les seves filles, les Formosa sí. també han treballat junts, però ens queda un minut, ens indiquen la vida, els 80 anys que aviat farà, eh, com es veu? Com es viu? Perquè com no para procura, de llegir, de, no, de treballar... Es procura, es procura oblidar el pas del temps. Sí? Sí. Jo, probablement, eh, estava més preocupat pel pas del temps eh, quan en tenia 40 que ara. El que passa és que, és clar, vull dir, veus que hi ha una sèrie de, de símptomes d'envelliment. De, no, no tinc cap problema de cap, no? això no, no... I després, doncs, no sé, vull dir, jo, jo procuro aferrar-me a les coses que sempre m'han interessat, no? Clar. Per defensar-me de, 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 de tenir-me idees mm -hmm. sobre la mort, sobre... Que, bueno, que de fet, els 80 anys ja, ja t'acostes al final de la teva vida. I, I això et fa pensar també, no? Però procuro... procuro superar-ho, no? Mm -hmm. De vegades és difícil superar-ho, però procuro superar-ho. Mm -hmm. Sí. Amb... Ja hi ja, ja signaria, almenys jo, a arribar als 80 anys amb aquesta lucidesa i amb aquest optimisme sí. i ganes de, de tirar endavant. I no deixant mai la literatura, evidentment, sí. ni els llibres sí. ni les llengües. Ara publico un llibre, l'any del gener, sí. que es diu Sense nostàlgia, mm. que és unes memòries de la infància i l'adolescència. Doncs estarem pendents. Estarem pendents. Sí. Senyor Formosa, se'ns ha acabat el temps, ja ho he vist, se'ns ha, se ha passat ràpid, això. Gràcies per, per venir aquí, per tornar a la seva ciutat que el va acollir durant 14 anys i que en part encara és la seva 14 també. 14 anys i després molts anys més Exacte. que venia cada dia. Sí. Sí. Molt bé, doncs gràcies per ser aquí i ens trobarem una altra ocasió. Fiona. Doncs gràcies també, senyora Formosa. i les... a vosaltres, moltes gràcies a vosaltres i fins una altra. No? Oh, i tant, sí. que sigui ben aviat. Amb aquestes recomanacions i amb aquesta entrevista que esperem hagin gaudit des de casa, els diem doncs, fins la setmana vinent amb una altra convidat. Adéu-siau, Adéu Adéu bona setmana. Adéu